Sigueu tot ben arribats i gràcies per la presència. Vosaltres sou l'evidència que es viva la poesia. I és que si mai se moria, si els poetes abdicassin, seria com si arrencassin els mots la seva ambrosia. Per això és un gran plaer i un honor, molt impensat, tenir l'oportunitat de tenir aquest paper, que no sé quina és ben bé, però que som molt contents. En un esdeveniment poètic com és aquest, fins al paper més modest, és digne d'agraïment. I amb això, ben estampat, veig el meu nom al programa. La lletra impresa proclama que sóc poeta. Estorat, davant tal fet ha quedat aquest poble glosador. Sóc un versificador de poble que caramulla paraules fins que s'embulla. Jo no pas de trobador. I això no està l'amistat d'en Cavalcante a Quinte. No sé com en sortiré, en tot cas, en brevetat, sense allargar aquest glosat i sense estrenyar-me el dins. Amb uns sabors esquifits no puc passar més enllà davant un llibre que va fins a límits infinits. Sí que puc dir, evidentment, perquè ho sé, és que en Joan Cavalcante s'ha fet gran com a poeta, valent, sense pauses, insistent, teixint un corpus poètic de molt alt valor estètic, profund, burxador, sincer. Ara m'hi referiré en un resum molt sintètic. En Joan va començar teixint les veus manllevades, que varen ser premiades a Sóller. El Colom Ferrà fou el premi que es donà a conèixer. Vos diré que és un recull que conté aquella bella oració al nostre pare, l'escriptor Alet de Llum, em digui. El camí continua amb perpètues paraules, paraules que són com baules d'una veu que vol sexar el nostre esperit, guanyant un nou premi acreditat, el pare Colom, donat com cada any per l'Ajuntament d'Inca, en Joan va creixer en cada llibre d'Inca. Tot seguit, en el besllum de l'horitzó d'en Joan, lírica de font davant va néixer i es va fer llum, poètica, amb un perfum ja de plena madurosa. I per aquella escomesa, cap vermella s'hi implicà i el llibre coeditar oferint-li la mà estesa. I ara aquella experiència, repetim, anem units fins a límits infinits, un nou títol que en essència ens enfronta a l'existència i a la tasca de lliurar el propi destí. Serà aquest títol un pas més d'en Joan en un procés que fa molt d'any que ens separa. Per parlar del poemari, en coneixements sobrats, tenim aquí en Martí Prats, filòsof sense desvari, amic i mestre diari. I a més, també ell mateix, escriptor, que vol com neix dintre seu la poesia, netant per la melodia dels versos talment content. Aquest acte amanirà amb música de la bona un Cavalcante que sona la guitarra i que guanyà fa poc en el Canadà el tercer premi absolut en un molt reconegut i prestigiós festival. Allà en Jaume, a la final, deixà el drac com un sol. Per si no teníeu clar, aquest Jaume guitarrista, a més de talent artista, resulta que és el germà d'en Joan. Ell tocarà al llarg d'aquesta ballada, amb la guitarra afinada, sigui un alegre o un mandante, i el pavelló Cavalcante deixarà una gran alçada. I ja la gent, de part d'entre. Amb molt de gust la paraula cedeix que aquell de la taula que el de tasca me relleva. En Martí Prats, sense treva, vos parlarà tot seguit del poemari que ha escrit amb molt, amb mots que es fan i es desfan. El meu bon amic Joan Cavalcante. És a dir, la lletra també, en certa manera, és important. En lloc que no tenia llibres, tot ho regalava perquè considerava que la cultura s'ha de compartir i vivia per un procés cultural i recordava en Fedor Dostoyevsky que deia que passava situacions on tenia gana però no li importava si no li havia menjar, si tenia fred no volia foc, si tenia set no volia aigua, allò que volia era saciar la fam del seu esperit. He estat a la casa d'en Dostoyevsky i expliquen que allà Dostoyevsky estava ja mig acabat i encara volia seguir en la seva obra. No? Tenia asma i ho passava malament, tenia una malaltia pulmonar,
però així tot ell no deixava d'intrigar-se per la cultura i per el coneixement intel·lectual. Seria molt extens la dedicatòria de tots vosaltres, que sou els primers, vosaltres, però faré referència en el llibre, i fa referència a una llista més llarga que sé que va fer Pedro Almodóvar als Oscars, per tant ja la llegireu. Em sap greu si m'he deixat de parlar algú, són errades que un està pensant però sempre s'escapa per algú. I en primer lloc vull agrair a les autoritats que pertoquin, les autoritats que pertoquin, el fet de ser aquí. També n'he fet tot un d'Antoni, de l'editorial que comenta allà, perquè s'ha arriscat i piscat a l'hora de publicar aquest llibre, i en el Miquel, Fiquellur, que no s'ha pensat dues vegades a l'hora de materialitzar aquest poemari, perquè entre moltes altres coses compartim dèries literàries, també d'altres. Compartim lletra, concretament la lletra E, el voler, perquè investiga el voler, m'agrada també la investigació sobre què és vaixell, i la lletra ens uneix. També l'Associació Cultural Cap Vermell, que ha permès que aquest llibre surti endavant, i com no, a la biblioteca de Cap de Pere. Faltaria no donar-li les gràcies a 20 més, a part de vosaltres, que me permetreu que li doni les gràcies, perquè són dos poetes que m'han donat a entendre que sóc persona, ja ni en parlem, però poeta complicat una mica. I som un poeta complicat perquè ningú millor que ells dos per definir la poesia. Com diria en Josep Maria Llompart, en paraules ben planeres. Perquè en Jaume és pintor de paraules, pregoner, activista cultural, etc. I què fa en Jaume? Ens porta a Calagulla a les 7 del matí, el silenci i una dolça princesa que musica en Manuel Montaner. I en Martí, que a part de reciclar la ferralla intel·lectual d'aquest país i fer-se una ala delta amb el vostre somriure. També gràcies a les imatges del pintor i amic que tenen, en Miquel Grau, perquè el llinatge Grau, igual que la família Pere Andreu, també té un vincle, un lligam amb Cala Ratllada, i si no em corregeix l'historiador Toni Coll, el jugador allí, o el mateix vincle m'ho permet, diria que existeix aquest vincle. En Miquel va ser recaptant tot moment el que la meva ment pensava. Després, en Maria Antònia Massanet, que és un descobriment que m'ha redescobert, que és poeta, també, i va escriure el pròleg d'aquest llibre. En en Jaume Fuster, com aquell amic que li va fer, mentre ell recitava El Capità Pirata, se va quedar en blanc en un moment, i li va donar sa mà perquè ell pogués continuar, avui ha fet el mateix lloc, com aquest blanc, ben que aquest blanc d'ou, i recit en un lado d'Europa, en l'altre Àsia, i està en Búlgar. Això, Àsia a un lado, l'altre Europa, i allà sofrent està en Búlgar. Això va ser dia. En el Clara Nau, en el Maria Àngela Melis, de tant i tant, i que, com diu l'escriptor canadenc Douglas Coupland, comprar no és crear, i l'aventura sense risc és com anar a Disneyland. En Amarga Oliver, el que és un pseudònim, atenció amb aquest pseudònim que ha escrit les paraules de la contracoberta, que prepara material d'aquest negre, novel·la negra. I també en Martí, per suposat, que somia i me fa somiar,
i és un humanista, i és un excursionista errant, i és un filòsof, i bueno. També en Magdalena per fer la presentació, i en Revi per so. En el club de lectura, perquè ells entenen el fet de llegir cada divendres que han quedat aquí com un fet, una tasca col·lectiva, i crec que és important veure-ho així, perquè sent ulls, i veu més cull, punt, i cerquen sempre la paraula precisa. En Paco Galián també, perquè penso que és una persona de valors universals i m'ha ajudat una mica més a entendre aquest poble, encara no l'entenc, però... i els seus valors universals. Per descomptat, tota la meva família i els tages, Catalina, Toni, Jaume, Maria, Rosa... I bé, ja sé que avui és el sopar a la fresca, sí, avui vespre, i parlaré d'una encimada que aquí és la verdadera protagonista. Des d'avui l'he feta jo, per tant, si... una encimada podria ser l'espiral que ens ha portat fins aquí, la gola de llegir, la gola d'escriure. Podria dir que ha estat un golafre d'amor, un lletre accidentat que confita les seves paraules perquè em fosseu un tast. Després, llençau-me dins la foguera de les vanitats i que l'encengui mossèn Pere Orpí, vertader poeta de Capdepera, dominador de la forma del sonet, que ens recorda que és la nostra llengua, llegat dels previns, que enllaça diàlegs i esquiva botxins. Perquè la poesia ens pot alliberar, o me pot alliberar, de la meva infàmia, però no de la meva condemna. D'altra banda, el sucre el posareu vosaltres, per a mi, no perquè està allà tot. No pot menjar, i el passareu per ser d'art de la vostra intel·ligència, perquè la pasta, tot i que ha tovat i s'ha estirada, la present crua, amb el sabor ancestral d'unes postres exquisides, per ventura d'origen hebreu. Les paraules es poden farcir de cabell d'àngel o de crema per millorar el sabor. El que importa és tenir la mà trencada, saber pastar el poemari a fi que quedi tou i el nom de les coses quedin entortollats fins a formar una tronyella amb el punt de ser immediat. El poemari es divideix en 6 seccions. In Memoriam pot ser un homenatge a personatges rellevant de la literatura o de la pròpia experiència vital. La segona secció es titula Cançons de Calicant, de Puig de Sant Llorenç, i és un recull de reflexions i pensaments que es conformen mitjançant alguna anècdota o succés quotidià. Un sopar amb els amics o un canvi de residència. La tercera es titula El verí del vers. I és un conjunt de poemes de tall surrealista i reivindicatius, plens de nostàlgia i amor i llibertat. La quarta, Tristesa de traductor, és una interpretació molt sui generis d'alguns dels noms que formen part de la literatura, sobre la seva universalitat i de literatura, a partir de la boba poc i sobre el traductor. La cinquena, Son enrere, és un exercici elaborat de pla infantil on el joc i la liberació es presenten de forma desenfadada i juvenil. Finalment, en aquest record de món, compren pensaments sobre el que significa viure a un illa, des del punt de vista històric i cultural, una mirada crítica sobre el fet de ser culturalment català fins al nord. Per aventura, caldria fer una breu definició de poesia, si no em deia el temps, no em deia. La poesia és una alteració de la seqüència sintàctica ordenada, la ruptura de les regles sintàctiques, el joc de l'experimentació formal i algunes vegades la pràctica del nonsens anglès, el surrealisme de capgirar un significat d'una paraula i atorgar-li un de nou. En aquest poemari també he jugat amb la musicalitat del llenguatge infantil, que entre
entén com un lloc i que fa venir sentiments aquí, amb vosaltres, com els que em recorda el poeta britànic Philip Larkin. Em sento com un nen que arriba a una escena de l'ús reconciliant-se i no pot entendre res, com no sigui l'inutual somriure i comença a ser feliç. El fet que sigui poema inclusiu també m'ha costat el fet que el meu company tenim fills de Calagall. Negre esguard, de pèl clapat, bigoti arrissat i nas arrufat. He vist el gat de Calagat, mig flipat, de panxa tombat, recent batejat, el dissortat gat de Calagat. Devora les àncores, cerca les àmfores dels jardins de Can Marc, mig entabanat, encara no us hi heu fixat? És un gat molt enfeinat, surt al passeig quan no hi ha llebeig. Negre esguard, de pèl clapat, bigoti arrissat, aquest és el gat de Calagat.